En primer lloc, donar-vos les gràcies per venir. Espero que la presentació us agradi i que tots plegats en puguem treure profit. Passo la paraula al Joaquín, que és el nostre expert en gestió de projectes i materialització d'idees. Hola, hola, què tal? Siempre cuando se habla de un tema, digamos, se presenta una novedad, surgen preguntas al respecto y con la intranet, evidentemente, pues no lo va a ser de otro modo. Entonces, siempre hay preguntas que pueden surgir, las típicas preguntas frecuentes. Mira, la primera que me sale aquí es de una investigadora de la UOC. Voy a intentar concentrarme. A ver, aquí mucha gente tiene cara de investigador. ¿Necesitas un software concreto, un paquete de estadística Stata o un análisis Atlas CI? ¿Qué pasa si no lo tenemos a la UOC? Si necesitas un software concreto, el que pots fer és, tant a l'inici com aquí a la categoria aquesta de què vols fer, podem cercar i posar eines. Aquí t'explica les eines que tenim, què passa en cas que la que necessitis no l'oferim i després tots els passos a seguir per sol·licitar-les. Una pregunta, com puc saber quin és el pressupost que em queda per gastar un projecte? En aquest cas tant podríem posar aquí pressupost disponible com anar a la categoria, que així aprofitem. Hem dividit tots els serveis que oferim al nostre temps en 8 categories, o sigui, els hem classificat en 8 categories. En aquest cas, aprofito també aquesta pregunta per comentar-vos que el que hem intentat a l'intranet és utilitzar el llenguatge vostre, el llenguatge dels investigadors. De les coses que volem aconseguir, esperem aconseguir-ho, no?, i que entre tots ho assolim, amb l'intranet és precisament ser transparents. És a dir, que aquí a l'intranet quedi reflectit tot el que fem, el per què ho fem i els motius, i com ho podem fer per ajudar-vos precisament. I l'última pregunta, on puc trobar informació si vull comercialitzar una tecnologia amb alt copyright UOC? Dir-vos que el que és aquest apartat d'aspectes legals està dividit en 3 grans subapartats. Són el que li hem anomenat aspectes transversals, aspectes legals més específics i després normativa. I ara querria ejemplificar la situació més freqüent de l'investigador quan vol connectar-se amb l'OCRT, quan no sabe a qui acudir, quan dice, oye, ¿con quién contacto? I esto lo vamos a ejemplificar con un juego que es un clásico de la magia. Lo que voy a hacer es ser atado, porque muchas veces vosotros os sentís mal atados, porque claro, como no tenéis la intranet de la OCRT, ¿a quién recurrir? Pues eso, se acabó. Gràcies a tots.